Bon dia, som Escola Hamlet. Bon dia, som... Se m'ha oblidat. Vale, pues ya está. Otra vez. Los últimos meses han estado... ¿Por qué estoy mirando para allá? Un segundo. Estoy mirando para acá. Joder, macho, no puedo. Es que no me sale en catalán. Somos... Es que todo... Sí, grabando. Bon dia, som Hamlet TV des del famós auditori de música on els últims mesos han estat passant una sèrie d'accidents als actors en plena obra. Segons una llegenda urbana, ja que ningú sap el que realment passa, conta que una espècie d'esperit o de fantasma els ataca en meitat de les obres i acaben morts o gravament herits. Així que ens hem posat en contacte amb l'auditori i a veure si ens deixen fer unes entrevistes o una visita. Així que anem a veure si... Hola, som de Hamlet TV, estem aquí fent... Bueno, em vas trucar per fer-ne unes entrevistes, una petita visita. Entrareu amb les càmeres? Home, són la tele, no? És obvi que vindríem amb càmeres. Sí, no? Bueno, vale, podeu passar amb les càmeres sempre i quan compliu amb la normativa. Vale, sí, quina és la normativa? De perilla. ¿Normativa de qué? No, però alguna cosa. Pues a mi no sé. La normativa és que heu d'entrar amb màscares. Ostres, no sé si la... Això no estava pactat, És que, vereu, no sé si ens deixaran posar les màscares, és que ens teniu que veure la cara. Si no, no ens ho editarà la productora. Claro. És que és la normativa de l'auditori i els actors us han de poder diferenciar. Però si es veu que no som alumnes, no? Som de la tele. És que des que entreu, ells ja estan actuant i quan porteu màscara sou públic, però si en algun moment us la traieu passaríeu a ser actors. Bueno, vale, si és la normativa, a veure. Però què és l'objectiu? No sé, posa't aquesta. Però puja la càmera, home. No sé, ai. Per la vostra seguretat no us traieu la màscara en cap moment. Vale. No sé, aquest tio. Mira. Bueno, aquí sembla que estan fent una mena de classe de dansa, no? Estan fent una classe d'interpretació. No sé, anem a fer... Això és molt raro, no? No sé res de dansa. No sé. Preguntem a algú... No sé, a veure, anem a preguntar a veure què ens expliquen, què estan fent. A veure, que ara sembla que han parat. Perdoneu, un segon, unes preguntes. Esteu nerviosos per la següent obra? No us podem dir res. Què és... Què diu? Bueno, anem a preguntar-li a una altra persona. Tu, com et sents ara mateix? No entenc què està fent. Perdoni, tu, estàs nerviosa pels accidents que han passat aquests últims mesos? No puc dir res. Bueno, pues... Perdoni, ens ensenya la resta de l'auditori? Sí. A veure, grava això. Bueno, ens pots explicar una mica què estan fent? Bueno, estan actuant. Estan actuant i ens podem apropar a alguna cosa? No. No està permès apropar-se molt als actors. Estan fent alguna mena d'obra? Sí, estan continuant amb la nostra obra. Vale. Apropa't una mica a ells, a veure què... Però hem d'aconseguir que algú ens digui alguna cosa. Ja, però no ens deixa, el tio aquest. Bueno, seguim amb el recorregut de l'auditori. Us podeu quedar en aquesta sala. Important no sortiu fins que jo torni, que he d'anar a parlar amb els actors. Vale, sí, t'esperem. Que no entenc per què ens tenim que quedar en aquesta sala.
aprofitem que no està el tio aquest per sacar alguna cosa, és que no hem sacat res. No sé, jo no sé si faria res més, perquè no has vist les cares que tenien, a mi em fa una mica de por. A veure, és que no ens parlen per les màscares aquestes, no? Doncs ens la traiem, així de fàcil, i ens parlen com a actors, no? Perquè això és de públic. Doncs ens parlen com a actors i saquem alguna cosa, traiem alguna cosa o el que sigui. Bueno, jo no ho faria, però no sé, bueno, si tu vols, no sé. A veure, tu fes el que vulguis, vale? Jo vaig al lavabo i quan torni saquem alguna cosa o fem alguna cosa o el que sigui, sí o sí. Nois, avui tenim un convidat especial i no pot ser que estiguem així. Heu de donar el 200%. Ja estem a punt d'arribar a l'escena més important. Ja sabeu què toca fer. La funció és a punt de començar.